un sòl fèrtil és el millor terreny per plantar-hi la llavor, que conreada en condicions òptimes ens acabarà donant el fruit que esperem. De la mateixa manera, les bones idees neixen i creixen en espais de confiança, entorns que conviden a imaginar solucions diferents pels nous reptes que la societat planteja, propostes de millora que generen un retorn per a la ciutadania. Això és el que cultivem des de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya quan formem amb els valors de l'excel·lència, la innovació i la transparència i la virtut pública. I a través dels premis Alfons Ortuño, reconeixem el talent intern per fer-lo valer i incentivar l'enginy de les empleades i els empleats públics, especialment en moments complexos. Destaquem projectes que han nascut de professionals de les administracions públiques, que posen de manifest l'esperit creatiu i emprenedor i que inspiren i motiven a altres treballadores i treballadors públics. Idees que contribueixen a millorar el nostre dia a dia. Idees que neixen per ser de tots. Autoritats, professionals de les diferents administracions públiques catalanes, familiars i amics d'Alfons Ortuño i també de Lluís Acemar, amigues i amics, molt bona tarda i benvinguts a la 5a edició dels Premis Alfons Ortuño d'Innovació i Pràctiques en el si de les administracions públiques catalanes organitzats per l'Escola d'Administració Pública de Catalunya. Ja han passat 2 anys d'ençà de la darrera edició i ja us ha sigut una de nova. Seguim fent escola i el més important, seguim fent pinya i fent un reconeixement públic als projectes que s'alineen amb els principis i valors d'una administració propera, orientada a la ciutadania, eficient, innovadora. Projectes fets per persones vers les persones. Des de la corresponsabilitat, tots som agents i part d'aquest canvi i part de la gestió pública. Som agents d'un canvi que és possible. Peces estructurals imprescindibles per la construcció d'un món construït a base d'esforç, perseverança, solidaritat, inclusió, d'una història que ve de lluny i no hem d'oblidar, però sobretot de present i de visió de futur. Una estructura que no defalleix si cau, si fa llenya, i que sempre, sempre es torna a alçar, generant i coronant idees que neixen per ser de tots. Sí que la pandèmia ens ha posat entre les cordes. Oi? Ens ha posat en aquest context, en un context d'incertesa, en un context de resiliència, però ens ha fet créixer, enfortir-nos, reinventar-nos, desenvolupar noves competències, també si cap, habilitats, projectes que teníem al calaix, els hem recuperat, els hem tirat endavant per tal d'implementar-los i implantar-los, el més important, a favor d'un bé comú. Hem vist la solidaritat a primera línia, però també com l'hem vist i de quina manera a segona, a tercera, des del si dels equips humans, gràcies a una tecnologia que ens hem sabut posar a favor. Sí, en aquesta línia. I d'aquesta manera hem treballat, hem remat per superar els esculls i sobretot per autosuperar-nos com a societat. Per naturalesa ja el coneixen, aquest certamen premia els serveis, les iniciatives creades a partir d'aquests nuclis professionals que semblen petits però hi són, per molt petits que semblin, que vetllen per aquesta llavor que comentava al vídeo, sembrada i abonada a base de l'eficiència, sí, la sostenibilitat molt important de l'economia, de la cultura, l'emprenedoria, els serveis, el talent, i també procurant el trasllat d'aquella agenda que tant ressona, que és l'agenda 2030, i ho fem a tots els àmbits de les nostres vides. Reptes que són compartits, que vivim a nivell individual, però sobretot que prenen aquella dimensió real quan els traduïm i els compartim en entorns que són compartits, com aquest. En aquests entorns on hi trobem la confiança, on són regats també per una bona pluja d'idees, des de l'escolta activa, la bona gestió de l'encert error i una traducció en l'exercici professional, òbviament, dins un engranatge d'una societat que avança i ho ha de seguir fent, i s'enlaira gràcies als seus valors, voluntats i postulats, com el nanosatèl·lit en Xaneta, oi? Idees que neixen per ser de tots, per tothom. I com diu un proverbi africà que m'agradaria recordar aquí des d'aquest escenari, una màxima que ens hauríem d'aplicar tots, si vols arribar ràpid, vés-hi sol, però si vols arribar lluny, vés-hi acompanyat del teu equip, de les teves idees, treballa-les plegats.
Això es demostra i de quina manera ja m'escreix en l'edició d'enguany dels Premis Alfons Ortuño 2020, en la que, atenció, s'han rebut un total d'una cinquantena de candidatures, de bons projectes. Avui potser sí que en premiem 14, però també reconeixem l'esforç i tot el mèrit que hi ha de les persones, de totes i cadascuna d'elles que formen part de la gènesi d'aquests projectes, de les que s'hi han afegit, de les que finalment han presentat tots ells. Tots, totes es mereixen ser-hi. Per tant, l'enhorabona. I perquè ja ho veuen que hi tenim moltes càmeres en aquesta edició, aquesta és una edició i una gala que arriba molt lluny, com aquesta frase que comentàvem. I també compartim, gràcies a l'oportunitat que ens brinda la tecnologia, que ens l'hem fet a mida, en streaming, a molta més gent. Volem arribar a molts més punts de la nostra geografia i ens agradaria, per tant, que aquests mòbils que algú ha amagat doncs els traiéssim a la superfície, que els féssim servir, els utilitzéssim per poder compartir el que està passant. Ja bé, sigui a tots aquells, un missatge a tots els que ens esteu seguint en aquest streaming, gràcies per ser-hi. Doncs traduir el que esteu vivint a través de les vostres pantalles i tots els que estan aquí a la sala d'aquest auditori, també, per què no, dir el que esteu visquent utilitzant, això sí, l'etiqueta Premis Ortuño, Premis Alfons Ortuño 20. Aquí la tenen, compartint, seguint, sobretot un fil que no es pot perdre, aquest fil també vermell, aquesta unió de persones vers les persones. Alfons Ortuño. Per aquí tenim familiars i amics. Avui de nou recordem la figura d'Alfons Ortuño, el nostre referent. De fet, és l'inspirador d'aquests premis, un gran commis d'etat, el gran funcionari públic, un cap de colla, si em permeten dir-ho així, dedicat en cos i ànima també a la millora de l'administració i el servei a la ciutadania. Alfons Ortuño, també, com han anat veient en altres edicions, matant-s'ho cap aquí, l'inspirava la música. Li agradava perquè era el seu motor i la seva expressió de pensaments, d'emocions, del sí també de la seva praxis professional, i a través de la música ell trobava el camí, trobava la manera d'harmonitzar vital i professionalment allò que creia, que feia, que deia i que compartia. Per tant, de tal manera l'encomanava al seu entorn. Volem encomanar-nos d'aquesta música i avui a la seu administrativa també ens inspira la música de la mà d'Upastrings, que ens acompanyarà durant el lliurament d'aquests premis en aquest format tan original també. Veuen que són quatre i té un perquè. És una formació creativa que treballa sense partitura des de la sensibilitat, des del cor i sobretot des del contrast de sonoritats. Cadascú és important, té una peça. El taler té una peça també en aquest nucli humà. Xica, nois, gràcies per ser-hi. Comencem doncs l'acte d'aquesta entrega de premis, Premis Alfons Ortuño 2020, excusant la presència de l'honorable conseller senyor Jordi Puigneró, no ens pot acompanyar, gràcies també a tot el seu equip, i convidem a l'escenari, en aquest cas, el senyor Xavier Gatiu, secretari general del Departament de Polítiques Digitals i Administració Pública de la Generalitat de Catalunya, perquè ens dirigeixi unes paraules de benvinguda. Endavant, senyor Gatiu. Gràcies. Bona tarda, secretari del Govern, secretari general del Departament de Vicepresidència, d'Economia i Hisenda, directora de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya, autoritats, companys, companyes, senyores i senyors, benvinguts a l'acte de lliurament d'aquesta cinquena edició dels Premis Alfons Ortuño, que uns premis que promou l'Escola d'Administració Pública de Catalunya i que, com deia, enguany arribem en aquesta cinquena edició. Els Premis Alfons Ortuño són sempre una bona ocasió per aturar-se, reflexionar i reconèixer la bona feina que s'està fent per a la millora de la qualitat, del bon govern, l'eficàcia i l'eficiència dels nostres serveis públics. També és una excel·lent oportunitat per generar valor públic, per reconèixer el talent intern i per empoderar els equips a seguir treballant per compartir, ampliar i millorar idees i projectes que sovint són anònimes i ens permeten avançar com a administració pública i com a país, prestant els millors serveis a la ciutadania i, sens dubte, amb un esperit que queda ben palès en el lema d'aquesta edició. Idees que neixen per a ser de tots. Els Premis Ortuño rememoren precisament la figura d'Alfons Ortuño,
Un exemple de professional públic i el funcionari de la Generalitat que va dedicar la seva carrera professional a la millora de l'administració des del seu coneixement i expertesa, la seva experiència i professionalitat i l'estima en allò que feia. Aprofito la benentesa per saludar els seus familiars i amics que avui ens acompanyen una edició més, encara que enguany sigui de manera telemàtica i no de forma presencial com és habitual. Permeteu-me també saludar molt especialment els familiars del senyor Lluís Acemar, qui fou director de l'Oficina de Govern del Departament de la Presidència durant molts anys i que també ens acompanyen avui aquí. Ara ho deia la presentadora, avui fa un any més o menys de la pandèmia, on la pandèmia de la Covid va irrompre a les nostres vides per aturar-ho i canviar-ho tot o quasi tot. Ha estat un any dur per a tothom i sobretot per a aquells que han perdut algun familiar o persona propera. Permeteu-me, abans de res, que faci arribar el meu escalf i solidaritat a tots els treballadors i treballadores públics que han perdut algun ésser estimat. També voldria fer un reconeixement públic a totes les administracions catalanes i entitats del sector públic, incloses universitats, consorcis, fundacions, societats mercantils, món local, etc. A tots els seus directius i directives i els respectius equips que han mantingut el sistema de serveis públics dempeus malgrat el difícil context de la pandèmia. Amb una menció especial per a les persones professionals a l'àmbit sanitari i sociosanitari, però sense desmereixer tampoc l'esforç de la resta de treballadores i treballadors públics que s'han adaptat des del primer moment a la nova situació i a les dificultats. A tots ells, que heu hagut de teletreballar d'urgència per fer possible també la feina presencial d'altres companys i companyes. També a l'Escola d'Administració Pública de Catalunya, per haver acompanyat els professionals públics des del primer moment amb la formació en l'àmbit del teletreball o l'adaptació de tota la seva programació en modalitat no presencial, per citar-ne només alguns exemples. Davant l'emergència, davant l'urgència, una vegada més el sector públic ha respost i ha estat a primera fila d'allà on havia de ser i sempre ha de ser, al costat de la ciutadania. Ha demostrat la seva principal raó de ser. Aquesta també és una història d'èxit i d'eficiència que vull posar en valor i que es tronca de ple amb l'administració digital que estem impulsant, l'administració del futur que també ha de ser l'administració del present. Volem vertebrar una nova manera de prestar serveis públics, un nou model d'administració on la ciutadania esdevé l'element essencial en aquesta governança digital. L'administració pot i ha de ser motor del canvi. I per a ser-ho, ens cal fer emergir i dotar-nos del talent necessari a les administracions. Necessitem organitzacions públiques plenes de talent per a gestionar l'enorme complexitat econòmica i social i els reptes majúsculs que dibuixen els escenaris de la pandèmia i la postpandèmia. Els equips premiats en l'edició d'enguany sou portadors d'aquest talent necessari per a fer front als reptes actuals i futurs. En el fons, tots perseguim el mateix: millorar la qualitat i l'eficiència dels serveis públics que oferim a la ciutadania des de les institucions. Un esforç que compartim tant des dels diversos departaments de la Generalitat com des de les diputacions, els consells comarcals, els ajuntaments, les universitats i altres ens públics distribuïts per tot el territori català. En nom del govern vull traslladar la meva enhorabona per endavant a tots els premiats i premiades i guardonats i guardonades en la 5a edició dels Premis Alfons Ortuño. Felicitats també a tots els que heu participat. Us convido a seguir treballant i a presentar-vos a la propera edició dels Premis Ortuño. Us emplaço a perseverar i a creure sempre en les vostres possibilitats, perquè aquest país, quan creu en ell mateix, és imparable. Moltes gràcies i felicitats a totes i a tots. Moltes gràcies, senyor Gatius, per aquestes primeres paraules esperonants també i estímul vers els Premis Alfons Ortuño, que se superen any rere any, amb persistència també. Perquè si aquests premis arriben on arriben i arriben amb aquest nivell que preuàvem d'innovació, qualitat, de coneixement i de bona praxis, és gràcies al compromís, a la dedicació i a l'expertesa de figures clau com la que volem homenatjar a continuació. Avui retem homenatge a una persona que ens va deixar l'any passat i que a partir de la propera edició, el 2022, tindrà un sentit record amb la creació del Premi Especial del Jurat Lluís Acemar i Mallart.
Demanem que ens acompanyi a l'escenari el senyor Víctor Cullell, secretari del Govern de la Generalitat de Catalunya. Així que, si és tan amable, les seves paraules. Endavant. Gràcies. Bona tarda a tothom. No sé si ens van demanar una foto del Lluís, no sé si la posaran de fons de pantalla o no. En qualsevol cas, benvolgudes i benvolguts tots. Com ara ens comentaven, enguany l'Escola d'Administració Pública ha decidit incloure dins el Premi Alfons Ortuño una nova categoria, un nou premi especial del jurat, el Premi Lluís Acemar i Mallart, a la millor actuació d'innovació i bones pràctiques per a la millora del sistema de la funció pública i la seva adaptació a la realitat del país. Per tant, crec que seria just explicar-vos qui era en Lluís i el perquè d'aquest premi. En Lluís Acemar i Mallart va néixer a principis del mes d'octubre de 1960 a Barcelona i el 8 d'abril de l'any passat ens va deixar. Ens va deixar no pas per ganes, sinó per un maleït càncer que li va guanyar la batalla. Com l'Alfons Ortuño, és gent que ens va deixar quan no tocava, ens va deixar massa jove. En Lluís Acemar era llicenciat en Dret per la Universitat de Barcelona, màster en Dret de Catalunya per la Universitat Autònoma i diplomat en Desenvolupament Directiu per ESADE. Va servir com a funcionari del Cos Superior d'Administració General de l'Administració de la Generalitat des de l'any 1989, on va ocupar diferents responsabilitats com a cap de secció i cap de servei de la Direcció General de Funció Pública. I després, com a advocat de la Generalitat, va treballar a l'assessoria jurídica de la mateixa direcció fins l'any 2001. A partir d'aquell any s'integra a l'equip de la Secretaria d'Administració i Funció Pública de la llavors Departament de Governació, d'on va esdevenir, entre altres, responsable de projectes de la Secretaria, subdirector general d'Estudis i cap del Gabinet Tècnic. L'any 2007 aterra a l'oficina del Govern, on primer esdevé subdirector general de Coordinació Tècnica i l'any 2014 n'acaba sent el director i on un servidor té el plaer de coincidir-hi el juliol de 2017. Home inquiet va participar també en diferents jornades, seminaris i publicacions aportant en totes elles el seu coneixement en la ciència de l'administració pública. Però darrere aquesta extensa i rellevant trajectòria professional, si em permeteu, en Lluís era persona, i quan dic persona ho dic en majúscula. Persona. Curiosament, un home de formació francesa per la seva trajectòria acadèmica al Liceu francès, però que amb el seu posat i amb la seva flema el convertien segurament en un home més britànic que no pas mediterrani de Sitges o de Palamós, el seu Palamós tan estimat. Era un perico discret, d'aquells que, si em permeteu, en culers empedreïts com un servidor ens acaba fent ràbia i tot i ens acaba fent simpàtic doncs el seu club tan estimat. No em feu parlar d'això. De fet, amb això tinc mala sort, perquè la directora que l'ha substituït és colchonera, amb la qual cosa, diguéssim, no acabo de trobar afinitat futbolística amb aquest tema. En Lluís era un jurista expert, com ha quedat demostrat en el currículum que us he exposat, però que sobretot acumulava coneixement i moltíssima generositat per compartir-lo. Era un home íntegre, recte, dels que es feia respectar, i no pas perquè tingués una actitud altiva, antipàtica, sinó tot el contrari, perquè traspuava compromís i abnegació per la seva feina i sobretot per la seva gent. En definitiva, una persona entranyable, carismàtica i capaç d'atrapar-te amb aquell somriure murri que un pensava quin en deu portar de cap. Era una persona que estimava a Catalunya, que estimava la seva gent, que estimava els seus equips i sobretot la seva Generalitat.
Us deia abans que calia explicar el qui i el per què. I en definitiva és això, havent-vos explicat qui era en Lluís i sobretot com era, penso que és la millor manera d'explicar i fer entendre el perquè d'aquest premi. És un premi que no només busca honorar la memòria d'aquest extraordinari servidor públic, sinó que també busca, i això és molt important, fer perdurar en les generacions presents i futures els millors valors humanístics que ell ens va mostrar i ensenyar, a l'igual que l'Alfons Ortuño. Gràcies a Alicia Uceira, l'actual directora de l'Oficina de Govern, i en Josep Ramon Morera, col·laborador de la Secretaria, per haver ajudat a saber trobar la millor manera de recordar la figura del Lluís. Gràcies a Albert Capelleres i secretària Meritxell Masó per a secundar-la a ulls clucs. Gràcies a Eulàlia, gràcies Marta Felip, gràcies secretari Gatius i conseller Puigneró per fer-ho realitat avui. I gràcies Isabel, Nicole, Lluís pare i família per haver-nos regalat del vostre temps el poder compartir coneixement, saviesa i infinitats de moments que ara ja formen part del nostre record del Lluís. Lluís, allà on estiguis, aquest aplaudiment va per tu. Moltes gràcies per aquestes paraules, senyor Cullell. Doncs a partir d'avui, la història d'aquests premis també és la història del senyor Efemari Mallart. Els presento en primer lloc en aquests premis que parlen de persones, les persones que hi ha al darrere dels premis, perquè són homes i dones que esmercen el teu temps, el seu bon criteri, a valorar, a seleccionar els projectes presentats. A partir d'hores també que els duen aquest procés de reflexió compartida, la comissió de selecció debat sobre les millors candidatures de totes les presentades que encaixen amb els requisits de cada categoria. La comissió de selecció d'aquesta edició està composada per les persones que hauran a continuació. Aquí les tenen. El jurat decideix entre totes aquestes candidatures preseleccionades per la comissió. Totes les candidatures, les que acaben esdevenint els projectes guanyadors dels premis, és a dir, que es passa el rol en aquestes persones del jurat d'aquesta edició 2020 dels Premis Alfons Ortuño, que compta amb aquesta configuració. Aquí els tenen. I comencem a conèixer aquelles categories que de fet ja coneixen els Premis Alfons Ortuño de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya. Reconeixen les actuacions d'innovació i bones pràctiques en matèria de gestió pública a les administracions públiques catalanes que, com bé saben, s'organitzen sota el paraigües d'aquestes quatre categories, ja sigui l'organització, els processos i gestió econòmica, la transparència, el bon govern, l'avaluació i qualitat, el desenvolupament d'equips i de persones i els serveis finalistes. I aquí s'hi afegeixen els premis especials del jurat. Per cada categoria, ja ho saben, que s'atorga un primer premi i en aquest cas serà dos accèssits. I al final de l'acte també es lliuraran, com bé deia, aquests premis especials. Sí que és cert que, com us hem dit al principi, aquesta ha estat una edició prolífica, important, contundent, podríem arribar a dir, amb un rècord de candidatures, ratllant la cinquantena, per tant, culls també de satisfacció i honorats del nivell, de l'expertesa, de l'eficiència, sobretot en temps de pandèmia. O sigui que són unes candidatures que s'han treballat, que venen de lluny algunes d'elles i que s'han implementat i que han vist bons resultats, malgrat tots els malgrats, ja sigui físics o naturals. Tots els projectes, per tant, collons d'aquests valors impregnats per l'essència i filosofia dels Premis Alfons Ortuño i ara a partir d'ara també de Lluís Efemari Mallart. Innovació i bones pràctiques que bé mereixen el seu reconeixement. Com anirà la dinàmica al damunt d'aquest escenari? Doncs també els l'explico, tot i que ja la coneixen alguns i els que ens acompanyen a través d'aquest directe en streaming, doncs potser no, i per tant la recordem. Per cada categoria i en temps de Covid i amb aquestes mesures de sanitat doncs molt amatents, serà d'aquesta manera. Començarem coneixent els primers accèssits de la mà de diferents representants del jurat que ens acompanyaran aquí al faristol.
i serà tot seguit quan desvetllarem el cas del primer premi, comptant amb la presència del senyor Xavier Gatius per lliurar-lo, d'acord? La persona representant del projecte guanyador del primer premi de la categoria, a més, doncs sí que ens dirigirà unes paraules, unes breus paraules, uns dos minutets des d'aquest faristol, una breu intervenció. I una vegada lliurats els premis de les quatre categories, procedirem al lliurament dels premis especials del jurat a càrrec de la senyora Marta Felip, presidenta del jurat i directora de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya. Sí, aquella fotografia que tant ens agrada i que anirà acompanyada d'una bona música, Aupa Strings. Sí que seguint el protocol de la Covid-19, doncs els premiats han de pujar per la rampa d'accés a l'escenari, doncs un company de l'escola, el tenim per allà, gràcies, també doncs ens farà, el farà mans aquest guardó i vindran al centre i es faran aquesta fotografia, aquell felicitats, en tots també plegats, perquè són premis de persones vers les persones, volem aquest retorn en càlid aplaudiment, perquè sí que això ens és permès i ha de brillar en aquell moment tan solemne i també tant de màxima expectació entre nosaltres. Podran continuar baixant per aquest esglaonet fins al seu seient. Els representants dels primers premis sí que, adreçant-se al faristol, han de fer l'espitx, hem dit breuer, si pot ser. I va, sense esperar més i sense més dilació, comencem? Què els sembla? Comencem amb la categoria d'organització, processos i gestió econòmica, perquè aquí m'agradaria recordar una frase de John Ford que deia el següent: començar a organitzar-nos, no? Només el fet d'organitzar un equip ja és l'inici. Mantenir-se junts amb aquella organització ja podríem dir que és el progrés, però treballar junts dia a dia, això és l'èxit. I amb aquesta frase que posa de manifest que el treball en equip és així i és una garantia de bon treball, enfilem el repartiment de premis amb aquesta categoria d'una bona organització, d'un bon disseny dels processos i d'una bona gestió dels recursos econòmics que són garantia de bona qualitat dels serveis públics. Optem en aquesta primera categoria una bona collita, ja ho veuran. Som-hi! El Servei d'Assistència en l'Exercici de Control Intern de la Diputació de Girona. L'incorporació de la perspectiva de gènere a la fiscalitat de l'Ajuntament de Barcelona. Transformació digital de la protecció social del Departament de Treball, Afers Socials i Famílies. El projecte IPLEX de la Diputació de Girona. El Pla Pilot de Teletreball, Agència Catalana de Cooperació al Desenvolupament. Igualtats connectades i interseccionalitat a les polítiques locals de l'Ajuntament de Terrassa. El mètode per afrontar reptes de ciutat amb lògica quàdruple hèlix de l'Ajuntament de Sant Boi de Llobregat. Visió 2030 de la contribució de Catalunya al desenvolupament global, el Departament d'Acció Exterior, Relacions Institucionals i Transparència, la creació de l'àrea tècnica i de suport a la gestió a la gerència territorial a la Catalunya Central de l'Institut Català de la Salut, la virtualització de l'activitat administrativa a la Universitat Politècnica de Catalunya durant la Covid i l'Oficina d'Accés a la Universitat del Departament d'Empresa i Coneixement. Déu-n'hi-do, hem dit que era una bona collita, oi? Així és. Així que començarem, doncs, com hem comentat, desvetllant aquests accèssits en aquesta categoria que obre els Premis Alfons Ortuño 2020. Com van els nervis? Sí, bé, es porten bé. Jo crec que la mascareta també en juga a favor perquè dissimula molt, eh? Però darrere n'hi ha uns quants. Així que també són benvinguts, nervis formen part d'una festa i d'una bona entrega de premis. Per tant, en aquest cas, hem dit que cada representant del jurat farà també doncs, menció d'aquests guanyadors i també de la persona que recull el premi. I en aquest cas convidem a l'escenari el senyor Albert Castellano, secretari general del Departament de la Vicepresidència d'Economia i d'Hisenda, que ens acompanyi. Gràcies per ser-hi. Molt bona tarda. En aquesta categoria tenim dos accèssits i en primer lloc anomenaré el primer dels accèssits a la categoria d'organització, processos i gestió econòmica, que és el projecte incorporació de la perspectiva de gènere a la fiscalitat de l'Ajuntament de Barcelona. Recull el premi la senyora Sònia Ruiz García, directora de Serveis de Gènere i Polítiques de Temps de l'Ajuntament de Barcelona.
el segon dels accèssits en aquesta mateixa categoria d'organització, processos, gestió econòmica és pel projecte Igualtats connectades, interseccionalitat a les polítiques locals de l'Ajuntament de Terrassa i recull el premi el senyor Noel Duarte, quart tinent d'alcalde de l'àrea de drets socials i regidor de serveis socials i ocupació, benestar animal i estructura territorial, districtes i equipaments de l'Ajuntament de Terrassa. Moltíssimes gràcies, enhorabona als ajuntaments premiats amb aquests accèssits que obren doncs la veda d'aquesta entrega de premis. Gràcies a senyor Castellanos també per acompanyar-nos. Moment emocionant, moment de rebre aquest primer premi en la categoria Organització, Processos i Gestió Econòmica d'aquesta edició, que ni més ni menys recau el projecte Servei d'assistència en l'exercici del control intern de la Diputació de Girona. El repte. L'any 2018 entra en vigor el Reial Decret 424/2017 que regula el règim jurídic del control intern en les entitats locals. Aquestes administracions públiques han de complir la nova normativa independentment de la grandària dels seus municipis, de la seva estructura administrativa i dels seus mitjans personals i materials. La demarcació de Girona compta amb un gran nombre de municipis petits i mitjans. La proposta de millora. La Diputació de Girona, coneixent aquesta situació, va apostar per posar a disposició dels ajuntaments un servei d'assistència en l'exercici del control intern que inclou, entre d'altres, la funció interventora, el control permanent obligatori i les auditories financeres. El desenvolupament del projecte. La clau és la creació d'una unitat específica a la Diputació que ofereix, a tots aquests municipis, assistència i assessorament tècnic en les diferents fases, en la definició i implantació del model de control intern de l'entitat local i en la posada en marxa del control intern amb 1. Una eina de gestió electrònica. 2. Oferint formació i suport als usuaris de l'eina. 3. Amb l'edició de dues guies bàsiques. I 4. Amb un acord marc, en col·laboració amb l'Associació Catalana de Municipis, per a la contractació centralitzada de serveis d'auditoria. La unitat ofereix en tot moment un servei de consultes generals, preguntes freqüents i alertes de novetats i formació. El valor públic que genera. Aquesta iniciativa ha fet possible que el model de control intern sigui homogeni a tot el territori i que augmenti i millori la capacitat de gestió i de resposta dels municipis, sobretot els més petits. De les 131 entitats amb menys de 1.000 habitants de les comarques gironines, 92 estan adherides al servei, un percentatge superior al 70%, fet que demostra l'èxit de la iniciativa i la bona rebuda entre els ens locals. L'enhorabona, doncs, demanem al senyor Xavier Gatius que ens acompanyi a l'escenari per saber-ne, doncs, la persona que recull el guardó. Gràcies. Gràcies. El premi de la categoria d'Organització, Processos i Gestió Econòmica és del projecte Servei d'Assistència en l'Exercici de Control Intern de la Diputació de Girona. Recull el premi el senyor Jordi Camps, diputat de la Diputació de Girona. Bona tarda a tothom i primer de tot deixeu-me donar les gràcies en nom de la Diputació de Girona doncs el fet de que, esperarem que no caigui, deixarem aquí sobre, no fos cas que ens caigués, doncs, que ens hagueu fet entrega doncs, aquest premi
i que hagueu confiat doncs, en aquesta aposta doncs, que vam iniciar el mes de gener del 2018 per mirar doncs, d'estar al costat dels ajuntaments. La nostra demarcació de Girona, com molt bé explicava doncs, el vídeo que heu pogut veure, és una demarcació que la gran majoria de municipis són municipis petits, municipis inferiors a 1.000 habitants, i això fa que encara més que mai aquella raó de ser que té la Diputació o les Diputacions del nostre territori, que és estar al costat dels ajuntaments i per tant ser l'Ajuntament dels ajuntaments, doncs acabi sent més realitat. No? Nosaltres, amb la finalitat doncs, del control intern, al final acaba sent doncs, assegurar el compliment de la legalitat, però també verificar la gestió eficient dels recursos públics. Exercir-ho en municipis petits i amb poca estructura administrativa, humana i material es fa realment complicat en moltes ocasions, bàsicament perquè no tenen els recursos, les eines ni el temps per assumir les funcions que la normativa els exigeix i que són les mateixes que en moltes poblacions grans. Pensem que en el cas de Girona, del que dèiem, d'aquests municipis, de 131 municipis en els quals doncs, tenim aquest percentatge bastant elevat que s'han acollit, en tindríem només 20 i que són superiors a 10.000 habitants. Això representa un 9% en un territori gran, no tant com alguna altra demarcació, però que diu molt de on està concentrada la població i al costat d'on hem d'estar. Per tant, el servei d'assistència és l'exercici de control intern precisament que ha de mirar d'ajudar aquests municipis, com deia, i l'objectiu no és cap altre que el de millorar el control intern i ajudar els seus secretaris interventors i interventores en el desenvolupament d'una funció tan complexa sense substituir en cap de les seves funcions pròpies que tenen els ajuntaments. De moment, la valoració és molt positiva i prova d'això és que ja tenim a 183 entitats locals adherides al servei, 83% del total de la demarcació. Res més, en nom de la Diputació de Girona, en nom de l'equip d'intervenció que ens acompanya també doncs, avui en aquesta entrega de premis, l'interventora o viceinterventor del president de la Diputació, doncs, moltes gràcies i hem de continuar doncs, fent aquesta feina, tirar endavant i estar al costat dels ajuntaments en aquests moments tan complicats que vivim. Moltes gràcies a tothom. Moltes gràcies, senyor Camps. L'enhorabona a la Diputació de Girona i reprenent les seves paraules, també felicitació a la feina, a la tasca que segueixen fent els ajuntaments dels ajuntaments. Així és. Anem a per una altra categoria. En aquest cas, parlant de les societats modernes que cada cop demanen de les administracions transparència, retiment de comptes en totes les seves actuacions. Aquesta segona categoria, la de transparència, bon govern, avaluació i qualitat, destaca aquelles actuacions que posen aquests valors al centre. 17 projectes s'han presentat en aquesta categoria i són els finalistes següents. Desplegament d'una eina íntegra de gestió de la qualitat, l'aplicació per avaluar les titulacions de la Universitat Pompeu Fabra, el web d'ajuts i subvencions a Catalunya, el RAISC i la política subvencional del Departament de la Vicepresidència i d'Economia i Hisenda, el model de governança de la pesca professional de Catalunya del Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació, la recepció telemàtica de comunitats mèdiques de lesions del Departament de Justícia, els pressupostos oberts de l'Ajuntament de Lleida, SIDA obert, augmentar la resposta de valor a través de la reutilització d'informació pública de la Diputació de Barcelona, institucionalització de l'avaluació del Departament de Vicepresidència i d'Economia i d'Hisenda, les cartes de serveis com un instrument de garantia de la transparència i el retiment de comptes de l'Ajuntament de Sant Feliu de Llobregat, portal d'informació urbanística de Mataró, rendició de comptes de les cartes de serveis de l'Ajuntament de Santa Coloma de Gramenet, sistema d'avaluació de les infraestructures de transport aplicat a tot el cicle de vida del projecte ex-ante i monitoreig ex-post del Departament de Territori i Sostenibilitat, avaluació de l'Oficina d'Atenció a l'Empresa, una proposta metodològica d'avaluació express orientada per la teoria del canvi basada en la perspectiva pluralista de l'Ajuntament de Sant Boi de Llobregat, el retiment de comptes a Castelló d'Empúries, de l'Ajuntament de Castelló d'Empúries, el projecte ELI Catalunya, l'entitat autònoma del Diari Oficial i de Publicacions de la Generalitat, els primers pressupostos participatius a la Generalitat de Catalunya del Departament de Territori i Sostenibilitat, la gestió integral de la transparència en un model certificat de qualitat ISO 9001 de l'Ajuntament de Castelldefels i el visor de l'activitat directiva pública derivada del Codi de Conducta de la Generalitat de Catalunya del Departament d'Acció Exterior, Relacions Institucionals i Transparència.
Ja ho veuen, bona collita, els hem comentat a l'inici, i és així, és un any per recordar, memorable. En aquesta categoria també dos són els accèssits, segons veredicte del jurat, així que demanem que ens acompanyi la senyora Teresa Proies, directora de serveis del Departament de Polítiques Digitals i Administració Pública, que ens en digui els guanyadors. Endavant, gràcies. Bona tarda. L'accèssit de la categoria Transparència, Bon Govern, Avaluació i Qualitat és pel projecte Pressupostos Oberts de l'Ajuntament de Lleida. Recull el premi la senyora Laura Sunyol Bert, coordinadora d'Organització i Polítiques Digitals de l'Ajuntament de Lleida. El segon accèssit de la categoria Transparència, Bon Govern, Avaluació i Qualitat és per al projecte Rendició de comptes de les cartes de serveis 2018 de l'Ajuntament de Santa Coloma de Gramenet. Recull el premi la senyora Blanca Pedrós Amat, tinenta d'alcaldessa executiva de l'àrea d'Economia, Serveis Interns, Treball, Universitats, Innovació i Transparència de l'Ajuntament de Santa Coloma de Gramenet. L'enhorabona als ajuntaments, tant el de Lleida com el de Santa Coloma de Gramenet, per aquests accèssits. I ha arribat el moment emocionant de conèixer el primer premi en la categoria Transparència, Bon Govern, Avaluació i Qualitat. De totes aquestes candidatures finalistes, d'aquesta llarga corrua de candidatures, quina creuen que serà la guanyadora? Doncs aquesta, que ve a continuació. Desplegament d'una eina íntegra de gestió de la qualitat, l'aplicació per avaluar les titulacions de la Universitat Pompeu Fabra. El repte. Els títols universitaris oficials requereixen una avaluació externa per tal que els seus programes d'estudi puguin ser reconeguts en tot l'espai europeu d'educació. Aquesta avaluació, a Catalunya, la du a terme l'Agència de Qualitat Universitària, a partir dels informes enviats pels diferents centres acadèmics que, en molts casos, no disposaven de sistemes propis de garantia de qualitat, ni de l'expertesa necessària, ni de les pautes de treball o els recursos suficients per encarar-ho de manera eficient. La proposta de millora. La Universitat Pompeu Fabra ha dissenyat una aplicació informàtica per a la generació automàtica dels informes necessaris per avaluar els títols universitaris. Desenvolupament del projecte. L'eina nodreix tot el procés d'elaboració dels informes amb elements de suport com els textos d'ajuda que faciliten omplir cada apartat, la introducció de la informació dels serveis centrals i la incorporació automàtica d'indicadors. D'una altra banda, els usuaris dels centres es beneficien d'avantatges com l'automatització de les dades, el seguiment i revisió virtual dels informes de l'Oficina Tècnica de Qualitat, els avisos automàtics dels canvis i terminis i la monitorització de la vigència i expiració de les propostes de millora. El valor públic que genera. Les universitats reten comptes a la societat mitjançant la presentació constant d'informació als òrgans avaluadors que asseguren la qualitat dels ensenyaments. L'aplicació dissenyada facilita l'elaboració de la documentació de manera més eficient, racional i econòmica i permet fer un seguiment més acurat de les propostes de millora dels estudis. Ja
Doncs l'enhorabona a tot l'equip de la Universitat Pompeu Fabra i el senyor Gatius, que ens dirà qui recull el guardó. Som-hi, gràcies. El primer premi de la categoria de Transparència, Bon Govern, Avaluació i Qualitat és pel projecte Desplegament d'una eina íntegra de gestió de la qualitat, l'aplicació per avaluar les titulacions a la Universitat Pompeu Fabra. Recull el premi el senyor David Sancho Royo, coordinador general dels processos de garantia de la qualitat de la Universitat Pompeu Fabra. En primer lloc, moltíssimes gràcies a l'Escola d'Administració Pública de Catalunya per aquesta magnífica iniciativa de generar incentius a les administracions perquè pensem, millorem i entre tots i entre totes, de forma conjunta, generem valor. Crec que l'administració pública sempre ha tingut, malauradament, una imatge de burocràcia mal entesa, i aquesta imatge no té res a veure amb la realitat. Les nostres administracions, la Generalitat, les administracions locals, les universitats, són focus d'innovació i són focus de bona feina. I en aquest sentit, reconèixer aquestes tasques és una mena de forma d'actuar de taca d'oli que va impregnant a la nostra lògica de treball. A la Universitat Pompeu Fabra, el que volem és justament treballar en aquesta direcció. I aquesta iniciativa el que pretén és, per una banda, integrar la cultura de l'avaluació a la universitat, avaluació que creiem imprescindible per poder destriar allò que fem bé i allò que no fem tan bé, i vincular aquesta avaluació, identificant indicadors de la qualitat de les titulacions, en aquest cas dels serveis educatius, indicadors que serveixin per donar transparència i retiment de comptes a la ciutadania. És un element clau. El ciutadà ha de saber com funcionen les institucions públiques i per això ha de tenir criteri. I aquest criteri només arriba amb indicadors clars, transparents de la qualitat dels serveis i que aquests indicadors arribin a la ciutadania amb mecanismes de retiment de comptes. Totes aquestes eines el que fan és justament tirar endavant aquesta visió i donar a la ciutadania criteri per avaluar realment el que fem com a administracions públiques. Això ens posa pressió, però és una pressió necessària, és una pressió legítima i democràtica i creiem que articula bons incentius i bones dinàmiques de treball. Reitero els agraïments a l'Escola d'Administració Pública i a tots els companys i companyes de la universitat que han estat treballant durant diversos anys per al disseny d'aquesta eina, a la gerència, als companys de la unitat d'estudis i de qualitat, a la unitat dels serveis tècnics i informàtics i un agraïment a tots els companys de la Generalitat que també estem i esteu totes i tots immersos en aquestes iniciatives d'innovació. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, senyor Sancho. Gràcies per aquestes paraules també que traslladem a totes les candidatures, aquella generar valor, la generació de valor i també els exercicis de transparència, d'entomar una autocrítica del que fem bé, el que no ho fem tant i el que volem millorar. Arribem a una categoria que valora la gestió i el desenvolupament cabdal dels equips en global i de les persones que el formen en particular, oi? Aquesta categoria de desenvolupament d'equips i de persones, potenciant les competències, reforçant la suma de totes i de tots. 7 magnífics projectes són els que han optat a premi en aquesta categoria. Els anem a conèixer. Avaluació de directius i comandaments per l'acreditació positiva i plans de desenvolupament de l'Institut Català de la Salut. AppLab, laboratoris d'aprenentatge del Departament de Polítiques Digitals i Administració Pública. La intel·ligència col·lectiva al servei dels equips i de les persones, projecte de codesenvolupament del Departament de Territori i Sostenibilitat, DG InLab, del Departament de Territori i Sostenibilitat, intranet del portal del centre del Departament d'Educació,
el programa d'expertesa en lideratge femení de l'Institut Català de la Salut i normes, perspectives i innovació a la selecció dels equips de treball de l'Ajuntament de Mataró. Aquí els tenen tots. I en aquesta categoria també es lliuren dos accèssits, com hem anat veient fins ara, segons veredicte del jurat. I en aquest cas ens agradaria molt que ens acompanyés a l'escenari la senyora Eulàlia Pla, subdirectora general de Recerca i de Formació en Alta Direcció de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya. Ja la tenim aquí. Endavant, Eulàlia. Gràcies. Gràcies, Eli. El primer accèssit d'aquesta categoria de desenvolupament d'equips i persones és pel projecte APLAB, Laboratoris d'Aprenentatge, del Departament de Polítiques Digitals i Administració Pública. Recull el premi la senyora Marta Sabater Solanes, cap de l'Àrea de Promoció de la Cultura de la Innovació de la Direcció General d'Administració Digital del Departament. El segon accèssit de la categoria de desenvolupament d'equips i persones és pel projecte La intel·ligència col·lectiva al servei dels equips i les persones, projecte codesenvolupament del Departament de Territori i Sostenibilitat. Recull el premi el senyor Tomàs Antonio Justo Andrés, responsable de desenvolupament de relacions interpersonals i dinàmiques de treball de la Direcció de Serveis del Departament de Territori i Sostenibilitat. Emocionants, doncs, aquestes descobertes d'aquests accèssits que ens porten fins al moment del primer premi d'aquesta categoria de desenvolupament d'equips i de persones. Anem a conèixer el vencedor. Avaluació de directius i comandaments per l'acreditació positiva i plans de desenvolupament de l'Institut Català de la Salut. El repte. L'entorn actual, dinàmic i incert dels centres sanitaris, posa a prova cada dia la capacitat de resposta dels professionals sanitaris. El Pla d'Ordenació de Recursos Humans de l'Institut Català de la Salut destaca la necessitat de disposar de les eines adequades per saber com evoluciona l'entorn i com reaccionen, davant d'aquest, els seus equips directius. La proposta de millora. Implantar un sistema eficient d'avaluació d'alts càrrecs a través d'un plantejament que defineix un model de carrera professional i promou els rols de lideratge. El programa reforça el rol directiu de les persones responsables de conduir equips multidisciplinaris i de gestionar de manera eficient recursos, tant econòmics com personals. També proporciona eines adequades per tal d'assolir els objectius assistencials que requereix la seva funció, potencia les seves competències directives i proporciona acompanyament en el seu desenvolupament professional. El desenvolupament del projecte. Les persones amb rol de comandament reben una avaluació cada 4 anys, en un procés actiu que garanteix la rendició de comptes permanent. Per a l'obtenció de la certificació positiva, s'ha desenvolupat un sistema automàtic de detecció i avís a les persones que han de ser avaluades, les quals després tramiten la sol·licitud acompanyada de la memòria de l'activitat duta a terme, així com el projecte per al proper quadrienni. El procés d'avaluació compta amb el feedback 360 graus, una eina d'anàlisi de competències multiqüestionari anònim, que permet ser avaluat pels homòlegs i els membres de l'equip. A més de ser una eina d'avaluació, també serveix com a punt de partida per al pla de desenvolupament individual. Finalment, s'ofereixen eines de formació i suport per tal que la persona actuï sobre les seves àrees de millora, amb l'objectiu d'aconseguir liderar equips d'alt rendiment. La manca del certificat d'avaluació positiva comporta el cessament automàtic en les funcions assignades. El valor públic que genera. A través de l'avaluació de les persones amb rols directius i de comandament, s'identifiquen les potencialitats i les oportunitats de desenvolupament de cada professional, la qual cosa permet posar al seu servei les eines adequades per tal d'assolir els objectius assistencials que requereix la seva funció.
Amb això reforça la missió de l'ICS, que és donar una atenció d'excel·lència a la població. Desenvolupant equips i persones des de l'Institut Català de la Salut, qui és la persona que ens acompanyarà tot seguit, senyor Gatius, en sap el nom. Endavant. El primer premi de la categoria de desenvolupament d'equips i persones és pel projecte Avaluació de directius i comandaments per a l'acreditació positiva i plans de desenvolupament de l'Institut Català de la Salut. Recull el premi el senyor Xavier Savall Bruells, director de persones de l'Institut Català de la Salut. Tarda. Primer de tot, agrair la distinció, el premi, en nom de tots els que treballem a l'ICS, que som unes 50.000 persones, uns 50.000 professionals. No només som sanitaris, també demostrem que hi ha molta gent treballant que no som sanitaris i que ja som tan essencials com els professionals sanitaris, però que realment estem en moments d'especial cura i d'especial situacions de disconfort, no? Durant aquest any que portem treballant. Per tant, recollir un premi és una sortida i un reconeixement que s'agraeix en nom de tot l'ICS. També agrair especialment a persones que l'acompanyen avui, que és la responsable del projecte, és l'Àngels. Per tant, Àngels, moltíssimes gràcies. I una miqueta fer un resum, en principi doncs és una distinció que entenem al conjunt de la política d'avaluació de l'ICS. Nosaltres la cultura de l'avaluació la portem implementada de forma que comencem a avaluar els professionals a través dels primers contractes que tenen, substitucions, la cobertura. Per tant, la borsa de treball porta un percentatge important que és l'avaluació del comandament. S'implementa a la borsa de treball, s'implementa després al llarg de la carrera professional dels professionals de l'ICS. Hi ha quatre nivells de carrera i també en cada un dels nivells, no?, s'avalua i es fa una avaluació sobre el seu rendiment, sobre la seva adscripció en l'ICS, i vam considerar que era impossible doncs, de fer aquesta cultura sense tancar-ho amb els comandaments. Els comandaments, a diferència de la resta de la Generalitat, segurament doncs, no són cadires, no són llocs, no són places. Nosaltres tenim la cadira i sobre la cadira es posa un barret, i el barret són les funcions, evidentment es convoquen, però les funcions comporten també doncs, l'avaluació permanent cada 4 anys. No? I aquesta cultura de l'avaluació no és en el sentit doncs, d'anomenar i cessar, sinó una miqueta doncs, de portar projectes, es demana doncs, una memòria dels darrers 4 anys, un projecte pels propers 4 anys, una avaluació dels companys, o sigui un 360 graus, per saber també com ens veuen nosaltres com a comandaments, no? Una cultura doncs, que també ens retorni cap a nosaltres, i un pla de desenvolupament individual que suposa doncs, que aquelles mancances o aquelles dèficits que tinguem recursos per poder treballar-hi. Això és el que planteja com a projecte, això és el que estem treballant, això portem ja més de 600 avaluacions fetes a l'àmbit de l'ICS, i això és el que considero doncs, que ha estat premiat, recompensat, i estem cofois doncs, estar aquí dintre. Finalment espero que hagi fet cas al meu pare, que el meu pare sempre em deia que en aquest món és molt millor ser breu que no pas ser curt. Per tant, moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies per aquesta brevetat, senyor Savalls, i tot l'equip que hi ha al darrere i en tants i tants departaments d'aquest Institut Català de la Salut. I arribem a la darrera de les categories, finalment doncs, a la de serveis finalistes. Ara sí doncs, que hem de pensar en els candidats, que bé s'ho valen. Fem un viatge per tot el territori que ens porta a tots aquests millors projectes aquest any en categoria de serveis, els que posen en valor i en rellevància aquell tracte amb el ciutadà, en definitiva és aquell últim punt, però el primer de tots, és que és així la lectura que hem de fer, amb solucions que ens fan la vida més fàcil i que surten també d'equips de persones perquè estan constantment pensant en les persones que els rebran. 14 són els serveis finalistes d'aquesta 5a edició dels Premis Alfons Ortuño. Anem a apropar-nos-hi. Open Valls Chain de l'Ajuntament de Valls.
App Fotodun del Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació. Mediem, xarxa de serveis de medicació en l'àmbit de l'habitatge de Catalunya, de l'Agència de l'Habitatge de Catalunya. Implementant temps rècord, un pla de suport en remot per l'atenció a la ciutadania davant el trencament de les oficines de treball per la Covid-19 al Departament de Treball, Afers Socials i Famílies. Servei d'informació i acompanyament emocional a la ciutadania del Vallès Occidental del Consell Comarcal del Vallès Occidental. El consultori de consum de l'Agència Catalana del Consum a YouTube. Decidim amb el voluntariat de la Covid-19 de l'Ajuntament d'Olesa de Montserrat. Posta en marxa del projecte Europeis Olot de l'Oficina Ola Domus de l'Ajuntament d'Olot. Espai Vital del Departament de Vicepresidència d'Economia i d'Hisenda. Web Femtech de la Diputació de Barcelona. L'impacte social de la Càtedra UNESCO d'Habitatge de la Universitat Rovira i Virgili. L'Activa Ta Casa de l'Ajuntament de Lleida. L'EATAF Orienta del Departament de Justícia. I la Càtedra Oceans i Salut Humana de la Universitat, ja ho veuen aquí, de Girona. Anem més ràpid ara. Ens hem posat les piles perquè és com les hem de posar. Al servei de les persones, sempre, a punt. Bateria, modon. Així és com arribem doncs, a conèixer els accèssits d'aquesta categoria Serveis Finalistes, però ens falta una persona aquí a l'escenari i en aquest cas hem de convidar la senyora Josefina Valls, directora de serveis del Departament de la Presidència. Endavant, gràcies. Bona tarda. El primer accèssit de la categoria de serveis finalistes és pel projecte APP Fotodun del Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació. Recull el premi el senyor Oriol Anson, director general de Desenvolupament Rural del Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació. Segon accèssit de la categoria de serveis finalistes és pel projecte Mediem, xarxa de serveis de mediació en l'àmbit de l'habitatge de Catalunya. Recull el premi el senyor Jaume Forn, director de l'Agència d'Habitatge de Catalunya. Moltíssimes gràcies, enhorabona, aquests dos accèssits ja ho veuen, des d'una aplicació a una xarxa ben travada també per posar la vida més fàcil als ciutadans i ciutadanes, per fer-los la vida ben fàcil, en definitiva, aquí, a tots nosaltres. Així que gràcies a aquests accèssits també, tots els equips que hi ha al darrere. Això ens porta al primer premi, serveis finalistes. Ja han vist, de la llarga llista, tenen alguna idea de qui pot ser el primer premi? A veure si s'atancen a la decisió del jurat, perquè és aquesta, primer premi de categoria serveis finalistes. Open Valls Chain, el portal de dades obertes distribuït de l'Ajuntament de Valls. El repte. La majoria dels portals web, entre els quals s'inclouen els portals de dades obertes de serveis públics digitals, són serveis centralitzats. Si el portal cau, l'accés a les dades publicades és impossible. Aquesta situació es podria evitar proveint a la ciutadania i als empleats públics un conjunt de dades estructurades i interoperables a través d'un portal de dades obertes, basat en tecnologia de cadena de blocs, blockchain, que proporcioni seguretat, autogestió de continguts, descentralització, automatització i plena autonomia als usuaris. La proposta de millora. La solució plantejada per l'Ajuntament de Valls es fonamenta en una arquitectura de codi obert mitjançant un portal centralitzat de dades,
dadesobertes.valls.cat. El procés de publicació al portal es realitza de forma automatitzada, sense necessitat de supervisió o actuació humana. El projecte s'ha desenvolupat per proveir, per primera vegada a la capital de l'Alt Camp, d'un servei públic distribuït, sense la dependència d'una entitat centralitzada o centralitzadora que publiqui prèviament la informació. És un cas pioner entre les administracions públiques catalanes pel que fa al disseny i implementació d'una eina de difusió de dades de forma distribuïda, utilitzant la tecnologia de cadena de blocs, en línia amb l'estratègia blockchain del Departament de Polítiques Digitals i Administració Pública de la Generalitat de Catalunya. Desenvolupament del projecte. El disseny i el desplegament de la solució han estat assumits íntegrament pel personal de Sistemes de la Informació i Comunicacions de l'Ajuntament de Valls. El desenvolupament modular permet integrar la publicació de dades distribuïda en altres portals de dades obertes. A més, el model és aplicable i replicable a altres processos de publicació de dades, com portals web, seu electrònica o qualsevol altre canal de comunicació de l'Ajuntament. Com a característiques innovadores, destaquen la resiliència de dades, la persistència i immutabilitat, la traçabilitat, la distribució i l'automatització dels processos. El valor públic que genera. El sistema permet ser més eficient pel que fa a les consultes externes. Proporciona al treballador públic informació útil pel desenvolupament de les seves funcions de forma ràpida i eficient. El programa es basa en eines de programari lliure i ha estat desenvolupat amb recursos propis. Permet visualitzar el grau de transformació digital de l'organització, millora l'autoestima dels seus equips i la imatge de l'Ajuntament i reafirma la capacitat de crear serveis nous i únics al món local, des d'una administració municipal amb un pressupost modest en comparació amb grans ciutats. Doncs cap avall se'n va aquest primer premi de serveis finalistes, així que senyor Gatiu, si ens vol acompanyar, si és tan amable, sabrem qui s'endú doncs, de tot l'equip de l'Ajuntament. Gràcies. Bé, el primer premi de la categoria de serveis finalistes és pel projecte Open Vice Chain de l'Ajuntament de Valls. Recull el premi el senyor Ricardo González Mas, cap del Departament de Sistemes de la Informació i la Comunicació de l'Ajuntament de Valls. Bona tarda a tots. Bueno, francament no esperava estar aquí en aquests moments i ja em conformava amb haver estat convocat a l'entrega de premis. I per a nosaltres és un honor certament estar al costat de projectes del nivell que s'han entregat avui. Agrair a l'Escola d'Administració Pública de Catalunya, agrair sobretot també a l'Ajuntament de Valls perquè en un cert moment, l'any 2018, va apostar pel Departament TIC, ens va fer créixer, ens va dotar de recursos i això ha provocat que tinguem capacitat d'entregar serveis innovadors i poder entregar a la ciutadania el que es mereix. No? En el disseny del projecte ens vam inspirar una mica amb el que diu el Pla Estratègic de la Unió Europea, no? En què diu que les administracions públiques han de ser eficients, integradores, obertes i que han d'integrar o entregar serveis innovadors a la ciutadania. Tot això ho barregem el 2019, tenim la necessitat de publicar un portal de dades obertes, entregar a la ciutadania dades que nosaltres tenim, obrir-nos, no?, amb tota la estratègia que està a Catalunya, Consorci AOC, les seves iniciatives, o l'iniciativa Open Data Lab del Camp de Tarragona, que també fa molta feina amb això, però també dins de l'equip pensàvem com podíem ser singulars, no?, en la producció d'un servei així. I estava tot l'entorn de blockchain i va sortir l'estratègia catalana de blockchain. I ens va semblar que podíem experimentar amb la tecnologia per veure que ens ofereix la tecnologia i aprendre. Bàsicament és un projecte d'aprenentatge de tot l'equip. I bueno, i sembla ser que ens ha sortit bastant bé. Només com a resum, he estat mirant estadístiques, portem gairebé 73.000 actualitzacions automàtiques del portal amb les seves transaccions a la xarxa i bueno, creiem que ens ha servit de molt per aprendre i per imaginar, sobretot, nosaltres, o aquesta idea que neix en per ser de tots, no? com es diu aquí,
projectes que utilitzin tecnologia blockchain aplicada als altres àmbits, des d'atenció ciutadana automatitzada o comunicacions segures, eficients amb la ciutadania per altres canals, o integrar-los amb altres tecnologies que ja s'han detectat a través de la Generalitat, com el 5G, IoT, Big Data i tot, intel·ligència artificial i tot això. No? No podem imaginar en aquests moments els serveis que vindran al futur, i aquest projecte és una mica un primer pas que ens anima molt, perquè certament l'any ha estat molt dur als departaments de TI, el 2020, i bueno, aquest reconeixement ens fa feliços i ens dona molta satisfacció. Moltes gràcies a tots. Moltes gràcies per les seves paraules, senyor González, també des de l'emoció sentida de tot un equip des de l'Ajuntament de Valls, en aquest cas, que rep aquest primer premi de serveis finalistes, integració, obertura també de mides i obertura cap a la ciutadania, tota la gent que segueix aquesta xarxa i segueix doncs, els èxits d'aquest blockchain, no? Realment amb aquesta integració, un altre dels conceptes i valors que ha destacat el premiat, tot aquest equip de Valls. L'enhorabona a tots i també les candidatures que hi han arribat fins a la final. Com bé saben, d'entre totes les candidatures que s'han presentat als Premis Alfons Ortuño, el jurat té la potestat d'escollir aquells projectes rellevants que reuneixen doncs, una sèrie de valors, però una significació més enllà del marc en el que estan de categoria. Enguany, a més, doncs, hi havia un element més a considerar, que òbviament són les circumstàncies que ens ha tocat viure i que han posat doncs, també de manifest la capacitat d'aquesta resiliència i la capacitat de resposta automàtica de les administracions. Serveis, aplicacions digitals de totes, que m'atreviria a dir que són així i més que mai al servei de les persones, eines a l'abast de les dues esferes, no només la professional, sinó també, i tan important, la personal. Per lliurar aquests dos premis, demanem que ens acompanyi la senyora Marta Felip, presidenta del jurat i directora de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya, que ens farà la lectura d'aquest veredicte del jurat en ambdós casos. Endavant. Gràcies, senyora Felip. Ui, no porto les arracades adequades per això. Bé, molt bona tarda a tothom. El premi especial del jurat en aquest cas és pel projecte el web d'ajuts i subvencions a Catalunya, el RAISC i la política subvencional, presentat pel Departament de la Vicepresidència i d'Economia i Hisenda. Recull el guardó la senyora Alícia Maluquer Lladoc, coordinadora de Comptabilitat i Control de la Intervenció General de la Generalitat de Catalunya. Per la seva contribució a la transparència mitjançant la publicitat activa, el retiment de comptes en l'àmbit de l'activitat subvencional del sector públic i pel seu valor en l'impuls a la societat del coneixement en l'orientació de les polítiques públiques en la millora de l'eficiència del sistema i en la qualitat dels serveis. L'altre premi especial del jurat, en aquest cas el segon premi, és pel projecte Servei d'Informació i Acompanyament Emocional a la Ciutadania del Vallès Occidental, presentat pel Consell Comarcal del Vallès Occidental, i recull el guardó la senyora Míriam Casarramona, vicepresidenta segona del Consell Comarcal del Vallès Occidental. Per la seva exploració de nous models d'atenció a les famílies i ciutadania en general i la posada en marxa de serveis no presencials donant resposta ràpida a les necessitats del territori per l'avenç en la transversalitat necessària per l'abordatge de situacions complexes mitjançant l'articulació de xarxes cooperatives de treball conjunt en favor d'uns objectius comuns. Moltes gràcies, l'enhorabona a aquests dos premis especials del jurat. I fins aquí és l'entrega, el lliurament d'aquests premis Alfons Ortuño 2020.
I ja hem conegut aquests premiats, totes les candidatures que han quedat pel camí, però que la importància del trajecte és cabdal, haver arribat fins aquí, com bé apuntava un dels premiats. Gràcies a tots ells, s'han complert aquests somnis de tots aquests equips humans, d'aquestes persones. I ara sí que ja tenim un dels instruments en solfa a l'escenari, però ara és moment de posar la resta en solfa. Per què ho dic? Doncs perquè, com veuen, tenim tots els instruments de UPA Strings preparats, tots units, fent força. Sí, així, tot el quartet de corda, els volem amunt, amunt, amunt. La Sier, el Pere, el Roc, el John, perquè estan llestos per interpretar el tema leitmotiv d'aquests premis que hem anat gaudint durant l'acte, l'han anat sentint amb solos, però ara és un plaer comptar amb artistes que junts fan pinya, que també afilen les seves cordes, que donen pas a una estructura melòdica, que com la filosofia d'aquests premis pretén això, reconèixer el treball compartit als equips, aquesta intel·ligència col·lectiva que ve del sí, dels cors i l'esperit, i el talent i l'expertesa dels individuals, i es posen de manifest quan és un esforç compartit. La suma que ho fa possible l'avenç com a societat en una composició de fragments d'un vitrall, com a imatge de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya. Mirin-la, perquè realment té aquesta imatge de la conglomeració d'aquestes pinyes humanes que es veuen des del cel, que apunten també vers aquests nous horitzons, fragments composant una sanefa única que per fi també té un sentit, no? I que neix per ser de tots, com els castells aquest art de quadrar el triangle, perquè aquest esdevingui rodó. L'enhorabona a tots els projectes Corulls de Valors que han fet realment una edició 2020 per emmarcar, malgrat la pandèmia, si es pot tirar endavant un projecte. Gràcies a tots per la feina ben feta en benefici de tothom. I ara sí, amb tots vostès, Aupa Strings, amb el tema Eivissa Sunshine. Aupa, és a dir, amunt! Thank you.
Upa Strings, moltíssimes gràcies per tota aquesta expertesa, però sobretot per aquesta vàlua humana també en el si dels vostres equips, avui amb aquest quartet de corda. Gràcies també per formar part d'aquesta festa d'una 5a edició dels Premis Alfons Ortuño. De què? D'aquesta innovació i bones pràctiques a les administracions públiques, i ens ho han demostrat amb escreix. Arribem al llindar d'aquesta edició, i per cloure aquest acte i deixar la porta oberta per a noves edicions, és un plaer tornar a comptar amb la presència de la senyora Marta Felip, directora de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya. Endavant, senyora Felip, gràcies. Bé, doncs ara sí, bona tarda, arribem al final d'aquest acte, d'un acte que té caràcter bianual, però que realment doncs, encara aquest any, en aquest moment, doncs, estem més orgullosos d'haver-lo pogut fer per les circumstàncies que malauradament ens acompanyen des de fa un any. Bona tarda a tothom, bona tarda al secretari general, secretari de govern i a la resta dels càrrecs del govern de Catalunya. Una salutació especial també a tot l'equip de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya, els que estan aquí presents i els que ens veuen a través de streaming, perquè justament el seu treball és el que ha fet possible des de la convocatòria dels premis fins a l'entrega dels mateixos. També un agraïment especial al jurat, de tots els membres que heu conformat el jurat, i donar l'enhorabona a tots els guardonats i guardonades en aquesta 5a edició dels Premis Alfons Ortuño d'Innovació i Bones Pràctiques a les Administracions Públiques. Un reconeixement a la feina ben feta que l'Escola d'Administració Pública promou des de l'any 2012, l'any del seu centenari. També un record tant a la família de l'Alfons Ortuño com a la família de Lluís Acemar Mallar, que des de l'any que ve, a la propera convocatòria, doncs, també s'integraran aquests mateixos premis a la innovació a les administracions públiques. Avui, al llarg de tot l'acte, hem pogut comprovar la fortalesa, la solidesa i, en definitiva, la bona salut de les administracions públiques catalanes en un entorn privilegiat com és el de la nova seu del Districte Administratiu de la Generalitat de Catalunya, aquí a Barcelona. Gràcies als seus responsables i a tot l'equip d'aquest nou edifici per acollir-nos i per obrir la porta a l'Escola d'Administració Pública i per fer-nos sentir com a casa. En aquesta 5a edició s'han presentat gairebé una 50a de candidatures dels diferents departaments de la Generalitat, però també del món local, dels ens locals, de diversos punts del territori català i també de les universitats. Això significa més del doble de propostes que l'anterior edició. Representa la convocatòria amb la participació més gran de totes les que hi han hagut fins ara, i és cert que vàrem ampliar el termini de presentació de candidatures per superar doncs, els efectes del primer confinament, que era el moment en el qual tocava doncs, la convocatòria i el termini primer, però en qualsevol cas ens demostra el grau d'implantació i penetració d'aquests premis després de les 4 primeres edicions. Uns guardons plenament consolidats i que tenen tota la seva raó de ser. Enguany hem volgut reconèixer projectes en àmbits concrets i estratègics com són organització, processos i gestió econòmica, transparència, bon govern, avaluació i qualitat, desenvolupament d'equips i de persones i serveis finalistes. El jurat i la comissió de selecció no ho hem tingut gens fàcil. La majoria de candidatures presentades han superat amb escreix les expectatives. I això és bo perquè demostra el grau de vitalitat i l'emprenedoria que impregna avui el sector públic català, especialment en un context d'enormes dificultats pels efectes de la pandèmia com mai havíem viscut. M'agradaria destacar el perfil eminentment transversal d'aquests premis Alfons Ortuño, perquè coincidim aquí diferents nivells d'administració pública, més enllà de la Generalitat, com he dit, i no és pas per casualitat. Entenem aquests guardons i la pròpia escola com una eina útil i una institució frontissa al servei de tot el sistema públic català. Aquesta és una de les nostres principals motivacions i la nostra principal vocació. Ser un instrument útil i referent per la resta d'institucions públiques i el seu capital humà,
generar valor públic a través de la formació, de la generació de coneixement, de la recerca, de la innovació i la creació de vincles. Apel·lem als valors de l'excel·lència, del compromís, de l'ètica, de l'equitat, de la transparència i de la professionalitat en el servei públic, el seu factor inspirador i multiplicador. Creiem en el talent i en la vocació de servei dels empleats públics i en són un magnífic exemple els projectes presentats en aquesta 5a edició dels premis, propostes que neixen per ser de tots i que demostren com les administracions catalanes estan apostant per la transformació digital, per guanyar en eficàcia i en eficiència, per facilitar l'accés a la informació pública, pel bon govern, per treure el màxim profit a les dades que generen els serveis públics, per aplicar economies d'escala i millorar el suport de les entitats locals més petites i amb menys recursos, per incrementar el rendiment i l'avaluació dels càrrecs de comandament i els alts càrrecs. Per la nostra banda, des de l'escola, hem presentat recentment un pla de transformació digital pels propers 3 anys i volem integrar l'Escola d'Administració Pública de Catalunya dins d'un nou ecosistema digital que ofereixi un conjunt d'eines que permetin la gestió senzilla, eficient i integrada de les activitats formatives i l'aprenentatge dels treballadors públics a Catalunya, amb la interacció de tots els actors implicats, amb el mínim cost i esforç de manteniment de cara al futur. Volem ser palanca de canvi de les administracions públiques catalanes i esdevenir un actor fonamental a la seva transformació, pel nostre paper central en el desenvolupament de persones, en la generació i difusió de coneixement i en l'impuls de les polítiques d'innovació. Tenim les eines, tenim la voluntat i tenim el mandat. Es tracta de passar a l'acció, més ben dit, de seguir passant a l'acció. Els 4 eixos del Pla de Transformació Digital, com són el model pedagògic, el Pla de Capacitació i Desenvolupament Directiu, un programa de desenvolupament de la cultura de la innovació i la consolidació d'un programa ja engegat des de fa 3 anys, el motor de recerca per impulsar la generació de polítiques públiques informades en l'evidència científica. Per aconseguir tots aquests objectius necessitem, però, la vostra col·laboració. Hem d'anar junts. El suport i la predisposició del món local, de les diputacions, dels consells comarcals. És esperançador comprovar com estem ben encaminats, malgrat les dificultats i els reptes majúsculs que tenim al davant. Tenim les capacitats i estem demostrant que podem emmirallar-nos en països del nostre entorn. Es tracta de continuar així, de sentir-nos acompanyats i de treballar plegats des del respecte a les competències de cadascú, però entenent que tots formem part d'un mateix ecosistema públic i que al final hem de posar sempre la ciutadania al centre. El que és el mateix, centrar-nos en la millora dels serveis públics i el bon govern, i aquí ens hi trobareu sempre. No voldria acabar sense agrair una edició més la companyia de tots vosaltres, la memòria de l'Alfons Ortuño, i també doncs, em fa especialment feliç que a partir de la propera edició, com he dit, i com s'ha explicat a l'inici de l'acte, puguem afegir aquest premi especial dedicat a la figura de Lluís Acemar. Moltes gràcies a tots els que ho heu fet possible, els que heu fet possible la celebració d'aquest acte de lliurament, els assistents, els premiats i el conjunt de les candidatures. Una bona collita, com no ha parat de recordar-nos la nostra conductora de l'acte, l'Elisabet Carnicer. Doncs us emplacem a seguir treballant així per millorar l'administració pública, els serveis públics i la qualitat de vida de la societat catalana. Us emplacem a presentar-vos a la propera edició dels premis que es convocaran l'any vinent, l'any 2022. A seguir compartint les vostres idees perquè ens inspirin en el nostre dia a dia, idees que neixen per ser de tots. Molt bona tarda i moltes gràcies a tots i a totes. Moltíssimes gràcies, senyora Felip, i fins aquí aquest lliurament de premis. Moltíssimes gràcies als que ens han seguit a través d'aquest streaming en línia i també a tots els que ho han pogut fer i ho han pogut gaudir presencialment seguint totes aquestes mesures sanitàries de la Covid-19. Per fer la tradicional foto de família, els demanem a tant les autoritats com als premiats i les premiades que segueixin les indicacions del personal de l'escola que els indicarà l'espai habilitat per fer aquesta fotografia. Així que serà segurament aquí al fora, al vestíbul. Moltíssimes gràcies per molts anys, molta salut i amunt Premis Alfons Ortuño. Salut!